Agrair auxili per cedir-nos aquest espai i temps per reivindicar els nostres drets com a poble i com a comarca. Avui pugem a l'escenari famílies i veïnat de Cinctorres, junt amb membres de la PLEC i la plataforma No a la Mat, per fer una denúncia molt clara. El macroprojecte eòlic Clauster Maestratgo, ara en mans del fons d'inversió danès DIP, ja ha acabat la seva fase administrativa i sí, ja té tots els permisos del govern espanyol per començar a executar-se.